Es busca Cornel Brinkley, recompensa $1.000. Brètol maleït. Endavant! Iuhu! Mira, els teus comentaris despectius no em fan gens de gràcia. Ja veus el que et dic. A veure, mirem aquí, que em sembla que hi ha una... No t'enfadis, Droll. Una adreça. Una adreça? Si és tota Amèrica. Si només... pel gran Manitou. Segurament en aquest mapa hi ha indicat el lloc precís d'aquest preciós amagatall. Si per casualitat qualsevol brètol se n'arriba a apoderar... Escolta, que no t'agraden les mongetes? Molt bé, nois. Això ho hauríem de celebrar.